Albalà de la Ribera ha acollit la celebració de la 38a edició de les trobades d'escoles en valencià i ho han fet coincidint amb una data més que significativa, conjuntament amb la celebració del Dia del Llibre. En Albalà hem tingut molta il·lusió perquè en Albalà no s'havia fet mai una trobada i no hem deixat de passar l'oportunitat. Després del Covid ja parlarem amb la coordinadora i van dir el primer poble, Albalà de la Ribera, i així estem. Tinc que agrair molt a la coordinadora de centres en valencià i a tots els equips voluntaris que s'han presentat. Ha sigut un any molt dur de treball i així està el resultat. Les meves felicitacions a totes les comissions que s'han creat. Sense ells era impossible fer aquesta festa. Una trobada que també ha mostrat el compromís per part de la ciutadania per apostar pel valencià i pel seu futur com a llengua. Aquest any les trobades estan dedicades a aquesta mestra, escriptora, ecofeminista i activista per la llengua, fent així un cant a l'esperança en la recuperació de la consciència ecològica a través de l'educació. Perquè la nostra llengua tinga l'espai social que li pertoca, les administracions hem de seguir fomentant l'ús, ja que encara no gaudim d'una societat, una situació de normalitat. Per això, aquesta trobada servirà per a que xiquets i xiquetes de la comarca visquen en valencià i tot un conjunt d'activitats que estaran impregnades per la convivència, la tolerància, la diversitat, el respecte, la igualtat i la pau, valors que també hem de fomentar en les societats locals. Vaig agrair el treball realitzat per totes les persones que han treballat en il·lusió en aquesta trobada. Als centres educatius, a la coordinadora de centres de Valencià de la Ribera, a Escola Valenciana, a les AMPES, a les associacions. Faig menció especial a la regidora d'Educació, Teresa Meléndez, i al regidor Marc Alacreu, que s'han implicat al màxim des del minut 1. Estic molt agraït a tots. Disfruteu de la trobada i del seu ric patrimoni cultural i gastronòmic, de la gran festa dedicada al valencià. Visca el país! Amb el lema Recuperem el verd amb Carme Miquel, les trobades d'escoles en valencià de l'any 2023 han recuperat la total normalitat després de tants anys d'història. Encantadíssima, vull dir, ja vos ho he dit, era la primera vegada que aconseguim que Albalà siga la seu de la trobada i jo emocionada de veure tanta gent, però sobretot el caràcter reivindicatiu, tot i que té un caràcter festiu, el caràcter reivindicatiu, que el valencià està present en les escoles, està present en els instituts, està present en les associacions locals i sobretot en els carrers, en tots els xiquets i xiquetes que estan estudiant valencià. La trobada que s'ha celebrat aquest diumenge ha esdevingut en un gran èxit d'assistència. Una edició molt important en la que el medi ambient, la natura i la consciència ecològica han cobrat una gran importància. En el lema d'enguany, en Carme Miquel, és un plaer poder participar, com fem ja des de fa 6 anys, i cada vegada en més potència, per dir d'alguna manera. Enguany tenim 10 educadors, a més de l'estand participem en la jornada gastronòmica, facilitant als restaurants coberts, plats, una carmanyola d'un sol ús i goix també, que siguin reciclables. Ens ho va demanar la coordinadora de centres en valencià de la Ribera i vam dir, com no, cada any serà un poquet més, cada any un poquet millor i a més en una novetat
que encara que no s'ha fet molt estesa, és que hem preparat un protocol per a esdeveniments com estos, que són multitudinaris, per a que se faça de manera sostenible, que la gent diposite les coses on cal perquè es quede el poble d'Albalat igual que abans de començar, i és un protocol que podrà valdre per a qualsevol tipus d'esdeveniment. I això al Consorci ens agrada perquè com un dels nostres objectius és la educació, la conscienciació, i per això tenim el circuit de visites educatiu en la planta, aquesta és una continuació. I jo crec que la trobada de Centre Sant Valencià és un marc especial i molt bo perquè pràcticament les dues riberes s'ajunten així. Es faltaria la Valldigna, però bueno, aquella és una altra comarca i esta trobada de Centre Sant Valencià és quasi un dels esdeveniments més complets que es pot presentar. La lluita contra el canvi climàtic és altre de les premisses de l'entitat. És per això que durant aquestes trobades s'han oferit als més menuts i als presents la informació necessària per a gestionar els residus de la forma més correcta. Bon dia, soc Isaac Martínez, soc educador ambiental en el Consorci Ribera Valldigna, que gestiona els residus de la Ribera Alta, Baixa i la Valldigna, 52 pobles. I esteu així en l'Ecomòbil, en esta 38a edició de la trobada d'escoles en valencià. Què ens pots contar sobre l'Ecomòbil? Doncs mira, l'Ecomòbil és un servici que s'apropa als pobles, sobretot als pobles menuts, on no tenim un ecoparc fixe, no? I el funcionament és igual que un ecoparc fixe, però que va periòdicament. Tota aquesta informació la podeu trobar a la web o al Instagram del Consorci per a fer ús. És molt important utilitzar l'Ecomòbil per a protegir també i no tirar residus o molt voluminosos o molt contaminants a un lloc que no siga, com és el contenedor gris o potser el bosc, la muntanya, no? Hem de tindre en compte que l'Ecomòbil per a nosaltres és superimportant utilitzar-lo per a protegir els residus que són molt perillosos. Sí, perquè dins de l'Ecomòbil podem abocar diferents materials, no? Correcte, des de piles de botó molt menudes, fins electrodomèstics, neveres, bateries de cotxe, mobles, com tot el que té que veure amb voluminosos, radiografies, tones d'impressora, totes aquestes coses, a vegades ens confonem i pensem que una bombeta que porta cristal va al verd. No, una bombeta porta cables, piles o bateries. Tot el que porta piles o cables ja directament va a l'Ecomòbil o a l'Ecoparc. I després, amb aquests materials, d'alguna forma es reciclen, no? Tenen una doble vida. Diguem que l'Ecomòbil té la funció d'almacenar els residus que ja són molt contaminats o no se poden reciclar, però la majoria d'ells se li pot donar una altra vida, com pugui ser els pneumàtics, que fàcilment se poden utilitzar per a fer les típiques alfombres dels parcs dels xiquets per a que no se caiguen, pues se poden utilitzar, no? O els enderrocs que se poden triturar i utilitzar per a baix de les carreteres. Encara que no ho parega, tot té un sentit. Això t'anava a dir que hi ha molts materials que es poden reutilitzar, no? I que també els hem de tirar, els hem d'abocar al contenidor correcte o al lloc correcte per a poder reutilitzar. Una de la nostra feina és conscienciar en utilitzar el contenidor groc dels envasos lleugers, brics i llandes, el paper i cartó blau i el vidre. I a més de l'orgànic, que és el contenidor nou marró, que fa molts anys no estava, però ara és superimportant perquè d'ahir fem compostatge per aconseguir un compost 100% pur. I també en esta trobada podem veure com està plena també de gom a gom de molts xiquets i d'alguna forma és un bon ensenyament, no? A aquestes noves generacions que han de cuidar el planeta, han de tindre cura amb ell, han de reciclar, han de ser conscients amb tots els residus que tenen una doble vida. Sí, una de les nostres funcions avui és fomentar el reciclatge, apropar-nos a cada taller per a comentar on tenen que tirar el residu i també promocionar les visites que nosaltres fem a la planta de valorització de residus de Guadassuar, on ells poden veure de primera mà la quantitat de residus que arriben, com se separen i conscienciar-se, perquè no hi ha altra cosa que consciència més que veure 300 tonellades de fem totes juntes i veure que tot i això que és el contenidor de la resta està arribant gran quantitat d'envasos que es tenim que separar en tot el cost energètic, de petroli, econòmic que ens costa al final. I de la part de compostatge, de la part d'orgànic, tornem a fer el compost que torna a la terra i és un recurs que se promociona a la planta per a que els agricultors i les cooperatives puguen agafar-lo i tornar-lo a la planta per a que puguen créixer més taronges, tomàquets, caquis o el que plantem així a la ribera. A través d'un total de 10 educadors, el Consorci, com a responsable de la gestió de residus dels municipis de la comarca de la Ribera Alta, Baixa i Valldigna, han estat difonent tota la tasca que porten a terme.
Molt bé, doncs el Consorci així està com a responsable de la gestió de residus dels municipis de la Ribera Alta, Ribera Baixa i Valldigna. En el cas d'avui estem, per una banda, als centres escolars que estan interessats en tindre una compostera, oferir-li-la i que se l'emporten per començar en el compostatge escolar en el centre. I també estem fent per primera vegada, per donar-li una miqueta més de sostenibilitat, de valor afegit a la trobada, estem informant a la ciutadania i a les paradetes que n'hi ha d'on tenen els contenidors, com han de gestionar els seus residus. I per últim, també en la restauració, en els bars i restaurants, se'ls ha facilitat una vaixella compostable, carmanyoles, coberts, servilleta, per que així, quan donen els menjars per emportar, els residus se puguen tirar al marró per compostar en la planta d'aigua solar del Consorci i minimitzem la petjada de la trobada i la generació de residus sigui la mínima possible. José María Parra, d'Alzira, molt bé. Enguany, les trobades han estat dedicades a Carme Miquel, mestra, escriptora i activista per la llengua. Crec que sí, jo crec que és un dia bonic en el que estem comprovant que les trobades estan més vives que mai. N'hi ha moltíssima gent, l'oratge ens acompanya, la participació de les escoles ha estat massiva i la veritat és que demostra que tenim un compromís amb la nostra llengua, amb les nostres escoles. Enguany amb aquest lema de Carme Miquel, recuperem el verd, amb aquesta educació innovadora, ecofeminista, de la cultura de la pau, de recuperació de la nostra llengua, jo crec que és important que ens sumem com a societat amb la comunitat educativa formada per totes les seues potes en este dia de reivindicació, en este dia de convivència, en este dia d'estima per la nostra llengua. Organitzada per la Coordinadora de Centres en Valencià de la Ribera, Escola Valenciana, la comissió organitzadora de la 38a trobada de centres en valencià d'Albalat de la Ribera i l'Ajuntament de la localitat. Bé, lògicament el balanç és molt positiu perquè la gent ha arribat a la cita de la trobada, com tots els anys, creixent, amb un compromís molt fort respecte a l'ensenyament en valencià, i això, la trobada, significa continuar fent un teixit que integre a totes les comunitats educatives, als claustres, a les AMPes i a la gent que tinga el desig de viure en valencià. Com d'important és celebrar una trobada d'escoles en valencià així a la Ribera? És molt important perquè una volta a l'any, tot i que nosaltres mantenim el contacte tot l'any, perquè la trobada no consisteix només avui, sinó consisteix en una agenda anual trobada en la que desenvolupem projectes i activitats durant tot l'any que intentem proposar a les comunitats educatives, no només de la localitat anfitriona, sinó a la resta de la comarca. Tot i això, el dia de la trobada és una càrrega de piles, sobretot és una experiència feliç. És a dir, és una festa alegre, és una festa combativa, és una festa de retrobaments i és una festa en què la gent se sent solidària en el que sentim, el que pensem respecte al valencià, respecte a la nostra llengua, que no és una llengua d'exclusivitat, és una llengua inclusiva, de benvinguda a la gent que no pertany a aquesta comunitat educativa, però també és una llengua que necessita una aposta ferma a través d'una política d'igualtat lingüística i a través d'equiparar el valencià com a llengua cooficial a la resta de llengües que poden ser més hegemòniques perquè tenen darrere seu tota una estructura que els favoreix ser-ho. I també una jornada que s'ha celebrat en un dia molt especial, molt rellevant, el dia de Sant Jordi, dia del llibre, també quina data més adequada, no? És una data, com si l'haguérem triada a pols, no? Ens alegra molt haver coincidit el 23 d'abril perquè cal sospesar la importància
de les editorials valencianes en la primera època d'implantació de la llei d'ús i ensenyament del valencià, que van tindre una participació ineludible, imprescindible per a la implantació de programes d'ensenyament en valencià. Sense les editorials valencianes, possiblement la implantació de la llei d'ús i ensenyament en valencià hauria sigut més lenta, hauria tingut menys força, i gràcies a aquestes empreses que sacrificaren part dels seus interessos comercials en fer costat a aquest model d'aprenentatge, gràcies a aquestes empreses tenim i som el que som. Per això ens alegra tant de celebrar amb ells avui la Festa del Llibre. Una crida a l'acció i un cant a l'esperança en la recuperació de la consciència ecològica mitjançant l'educació. Nosaltres fem la nostra aportació amb l'aplicació d'un model de trobada sostenible gràcies a la col·laboració del Consorci Ribera Valldigna. És un assaig que volem que tinga continuïtat perquè el nostre model pensem que s'ha de trasplantar centre per centre, ciutat per ciutat, perquè l'emergència climàtica, com sabeu, no és cap broma. El meu torn de paraules l'utilitzaré per agrair el gran treball, i per això demano un aplaudiment, de la comissió organitzadora de la trobada d'enguany, que han buscat hores per a dedicar temps a fer una trobada, com veieu, una altra volta magnífica, una trobada amb una gran participació. Vora un centenar de comunitats educatives, AMPEs i claustres de la comarca estan avui ací i prop d'una cinquantena d'entitats, associacions i col·lectius també ho estan. Això vol dir que el suport al valencià és cada volta més viu i està ahí present i, per tant, és un factor que comptem cada any per a repetir la fita per la Festa del Valencià en el poble anfitrió que toca l'any que ve. També vull agrair l'Ajuntament d'Albalat, que s'ha volcat enguany en la trobada. I, com no, en els regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses i la representació institucional nostra de país, que estan ací avui presents també perquè són una baula important en la reivindicació per la dignificació del valencià. I per acabar, agrair-vos la vostra presència en la trobada i esperar que la gaudiu molt bé. Moltes gràcies. Unes trobades en les que es reivindica la necessitat i la utilitat del valencià en el nostre dia a dia. 38 anys pareix l'altre dia, jo crec que és la trobada de gana i la veritat és que és una trobada multitudinària on se respira alegria, bon rotllo i estima per la llengua i que demostra que així en la nostra comarca la llengua està i la volem ben viva, tant les persones que som d'ací com les persones que han arribat i fan l'esforç per ser d'ací i comunicar-se en la nostra llengua. Doncs que el valencià és una llengua útil en tots els àmbits per a divertir-nos, però també per a treballar en qualsevol dels àmbits que ens enfoquem, que el valencià és la nostra manera d'expressar-nos, la nostra manera de comunicar-nos, d'entendre la vida, que no va contra ningú, sinó tot el contrari, que suma, que el valencià és una llengua que suma i que així està ben viva i que hem de treballar fent pinya com en les muixerangues per a que continuï sent així. I també recollisc un poc les seues paraules. Veiem com així la gent de la comarca de la Ribera té moltes ganes de parlar en valencià, d'expressar-se i d'utilitzar-lo. I també veiem la seva necessitat, també la seva com d'útil és. Efectivament, en esta comarca el valencià està molt viu i sempre s'ha treballat per a que així siga des de totes les vessants i hem de continuar
apostant per a que siga així no només en esta comarca, sinó en tot el país. Damunt sabeu que jo soc d'esta comarca, he viscut les trobades des de tots els vessants, jo crec que possibles, de mestra, de mare, de regidora i ara de consellera, i la veritat és que fa goig veure les ganes de trobada que hi ha, la multitud de centres que participen i sobretot la multitud de famílies de tota la cantonada que s'arrimen així per a fer força per la llengua. Diego Gómez, alcalde d'Alzira. Alcalde, què representen, millor dit, les trobades d'ensenyament d'escoles en valencià? Bueno, pues, emotivament parlant, representen el sentiment d'un poble. El sentiment d'un poble que va creixent. Fa 38 anys que se fan les trobades per defensar d'alguna forma un model d'escola, però aquest model d'escola comporta que les generacions que avui estan així més xicotetes tenen pares que han estudiat en valencià, val? I esos seran pares d'altres xiquets que també estudiaran en valencià. Aleshores, la festa de la llengua, la festa de les trobades, va més enllà d'una representativitat escolar, va de la identitat i del sentiment d'un poble per viure en valencià. Alzira tampoc podia faltar, no? A esta 38a edició que es diu prompte de les escoles, de les trobades d'escoles en valencià. Alzira tinguérem la desgràcia de no poder celebrar la 35a trobada per la pandèmia, no? Venien de 1995, en la primera trobada que se va fer a Alzira, era, crec que recordar, la que feia 15, 20 anys després volíem fer la 35a, no poguérem, però bueno, jo crec que les comunitats educatives que estan avui de la nostra ciutat d'Alzira d'alguna forma representa aquesta visió d'un poble que vol avançar en l'escola, però que vol avançar també en la seva llengua, la seva cultura i la seva identitat. Les trobades fan país, les trobades fan escola, les trobades dedicades a Carme Miquel, per cert, l'única ciutat que té un parc dedicat a Carme Miquel és Alzira, a la mestra que va donar a conèixer el model d'escola en valencià. Crec que és molt important estar en la trobada, la festa per la llengua, i que estiguin en mitjans de comunicació com Ribera Televisió és molt important. Moltes gràcies. Impuls d'aire fresc i enguany jo diria d'aire verd perquè se desperta aquesta doble vessant. Per una banda, la força que té l'escola pública, l'escola en valencià, per altra banda, un canvi molt actitudinal de conscienciació respecte al medi ambient. Crec que el futur, espere, confie que siga millor i que a través de l'educació, tant escolar com també familiar, tots prenguem consciència de l'important de mantenir l'ecosistema, que per una banda és la pau, que no ho oblidem, és la nostra identitat, evidentment en valencià, i com no, el medi ambient. Per tant, les trobades, més així en la Ribera, és una alegria veure milers de persones que es junten per a compartir aquest magnífic projecte. També veiem com hi ha congregats moltíssims xiquets que d'alguna forma van a seguir el llegat, no? I van a continuar utilitzant la nostra llengua. Jo estic convençut que sí, perquè jo que he estat professor durant molt de temps, a mi m'emociona perquè avui me trobo ja en exalumnes que tenen ja en els seus fills que han continuat apostant pel valencià i ve que és una continuïtat generacional. Jo també, els meus fills els he ensenyat en valencià, les meves netes en valencià, i aquest canvi que jo crec que molta gent que venim de la tradició democràtica i que sabem el que ha costat la normalització lingüística i l'aposta per recuperar, és una alegria que poden conviure en aquest clima de pau i sobretot jo reclame l'optimisme, tinguem alegria, tinguem valor, tinguem coratge perquè canviar el món, jo crec que poquet a poquet podem aconseguir-ho. Diferents alcaldes, alcaldesses i regidors d'altres poblacions no es van voler perdre tampoc aquest esdeveniment tan important per a la llengua. Tots els anys venim i apoyem a Escola Valenciana i a tots els centres educatius de les escoles públiques i apoyem la nostra llengua. No? És una festa
i la veritat que molta il·lusió per part de tots i un dia reivindicatiu de continuar apostant per la nostra llengua, per la nostra cultura, per la nostra terra i per la nostra gent. I la veritat que veure com estan els carrers plens de gom a gom i també junt totes les institucions, tenim que continuar donant suport a aquesta gran festa de les trobades d'escoles en valencià. Perquè, bueno, com t'he dit abans, són 38 edicions, nombroses edicions, i veiem l'èxit. Com has dit tu també, Albalà de la Ribera la localitat està plena de gom a gom. Sí, la veritat que sí, i això és un treball que n'hi ha que reconèixer any rere any, i la seva constància i el seu treball a Escola Valenciana, i li dono les gràcies i l'enhorabona al seu coordinador, a Joan Cortés i tot el seu equip, que ho fan possible, i que també en aquesta coordinació interinstitucional, i n'hi ha que continuar apostant, i des de les institucions i en aquest cas des del PSPB-PSOE sempre estarem al seu costat per promocionar la nostra llengua, per apoyar-la i sobretot perquè no es perguen la festa de les tradicions i perquè ne siguen 38 més. I porta la samarreta de les trobades. Per favor, si algú la troba, estarà desorientada. Pues la veritat és que sí, és un èxit esta trobada d'enguany, moltíssima participació, i hem de destacar el lema que han elegit, recuperem el verd. És una realitat i una necessitat. Hem passejat per tota la mostra i la veritat és que la majoria dels tallers tots van en consonància en el que és el reciclat i la sostenibilitat, i confiem en que tot això siga lliçó, que aprenguen els més joves per a fer del planeta un món més sostenible per a viure. També veiem com esta trobada està plena de gom a gom, de noves generacions que van a utilitzar el valencià i també, com has dit, van a ser conscients de que hem de cuidar el nostre planeta, la nostra natura. Així és, i tenim que començar per l'educació, tenim que començar per les escoles, les famílies tenim que aportar tot el que puguem, perquè quan a la pandèmia ens donarem compte de la necessitat i la importància que té el mantindre el nostre planeta en condicions i viu. Per tant, aquesta és una mostra importantíssima per a tota la nostra comarca, per a incentivar a les noves generacions que venen que aquest és el futur. Un èxit esta 38a edició de la trobada d'escoles en valencià. La veritat que sí, tot un èxit, conforme podeu comprovar, està a tope, petat de gent, i per tant és una manera de... Per vosaltres és molt important el tema de les escoles en valencià. Valencià és la nostra llengua i tenim que conservar-la. Això li anava a dir, que és el que representa realment el valencià. Home, el valencià és la mare, no? És dir, nosaltres som d'ací, ara mateix, com podeu veure, estan actuant ahir també la muixaranga, tema típic també valencià. Pels valencians l'idioma és el tot, per almenys per a mi, no? I per tant tenim que potenciar-lo, tenim que estar en companyia d'ell, apoyar-lo el que faci falta i estar al costat. I també veiem com Albalà de la Ribera està trobada, està plena de xiquets que van a seguir, van a continuar el llegat del valencià, van a utilitzar-lo i van a parlar. És molt important que estigui ple de nanos perquè això vol dir que va tindre una continuïtat i per tant tenim el valencià el tenim en bones mans, conforme podeu veure. L'emergència climàtica ha estat molt present en les trobades de centres en valencià de la Ribera, per a que les noves generacions siguin conscients de la importància de cuidar el nostre planeta el més prompte possible. Per això, diferents col·legis també es van dedicar a realitzar tallers per a conscienciar als més menuts de la necessitat de reciclar i de ser sostenibles. Doncs hem fet un taller de plantar plantetes, tomàquets, albergines, pimentons i cogombres, en un test que és biodegradable, que es plantava tota la planteta, aprofitant que tenim un hort ecològic en el qual tota l'escola participa. Cada dia hi ha un grup que va a l'hortet i entre tots els alumnes i els professors el mantenen. És important també aquest tipus d'activitats, no? Més i quan la trobada, el seu lema és cap a aquesta societat ecològica, sostenible. Sí, la veritat és que sí, el lema d'enguany ha estat molt bé. Nosaltres també en l'escola tenen un projecte europeu que també va sobre un món sostenible i pense que sí, aprofitant també el lema, doncs, que ens unim així i passem una jornada fantàstica. Els tallers que han muntat totes les escoles que s'ajunten així, de moment hem fet una planteta, xapes,
ara estan fent un tiratxines, també hem visitat alguna botigueta de llibres per ser el dia del llibre i hem vist la moixaranga del xinet. En esta jornada el lema també està orientat a la sostenibilitat, també és important, no? Reclamar i ficar en evidència el medi ambient, la problemàtica que estem vivint en la nostra societat. Correcte, hi ha tallers que ells també han fet sobre reciclatge, que els ensenyen a reciclar i demés, i sí, és molt important remarcar que hi ha que reciclar exacte, per la sostenibilitat del planeta. I el taller que hem elegit és de fer la rosa per ser avui el dia de Sant Jordi i al mateix temps, com és el reciclatge, hem reciclat aquestes capsuletes de cafè. I així estem tot el matí. Si vols, mira com se fa la rosa de paper, aquesta. Hem elegit de fieltro. Bueno, per descomptat, un taller molt original. Sí, i més per celebrar el dia que és avui, el dia del llibre, evidentment. Se regala un llibre i una rosa, i aleshores... Això t'anava a dir, també un dia especial, el dia de Sant Jordi, en esta 38a edició de la trobada d'escoles en valencià. En este poble, que és el meu, i així tenim la rosa del dia de Sant Jordi, per celebrar-ho. Molt original, per descomptat, i bueno, també els xiquets s'han apropat per a fer este taller. Tot el matí no hem parat, des que hem acudit així a les 10:30, que hem obert el taller, contínuament han estat passant xiquets de totes les edats, persones majors també, iaies, mares, de tot. Un plaer. Moltes gràcies, ha sigut un plaer, que vaig a molt bé la jornada. Gràcies, igualment. Adéu, bon dia. I res, la jornada d'avui crec que és una iniciativa genial per a l'alumnat, per a les famílies i per a l'educació en general, perquè és un encontre que uneix totes aquelles persones que estimem la llengua i que estimem la feina educativa i sobretot que tenim passió per tractar de que els xiquets i les xiquetes creixen en un entorn col·laboratiu i en un entorn positiu i sa. I també, quines són les activitats que heu portat a terme avui així? Doncs nosaltres, aprofitant que se celebra la Dia del País Valencià i el Dia de Sant Jordi, també un poc és donar-li continuïtat al tema del llibre i hem fet uns marcapàgines que donen pas i donen la importància i la rellevància a la lectura dintre de la lectura en valencià en la nostra comunitat. És que també un dia molt especial el d'avui, no? Dia de Sant Jordi, dia del llibre, quina coincidència també. Tota una coincidència, de fet, els nostres companys del claustre ahir vam estar a València amb la manifestació i després el concert de la Fúmiga dels diferents grups que reivindiquen la importància de la llengua, de cuidar-la, de parlar-la, i no solament que es quede en un àmbit educatiu, sinó que va més enllà de trencar barreres i que òbviament les futures generacions sàpien quina és la cultura i tots els valors que això comporta. Hem portat un taller de xapes en dos variants, una en el logo del nostre centre per a que ens coneguen i l'altra era un dibuix lliure. També hem portat, com som un centre que tenim batxillerat artístic, plàstic, musical. Després tenim també FP de perruqueria i estètica, tenim una mostra de perruqueria i estètica i la professora està pintant les ungles a les menudes i als menuts. I després hem fet diverses fases de música en directe. Han vingut alumnes de l'artístic, de l'especialitat de música i arts escèniques i els professors de música han cantat en directe. Un dia molt important el d'avui per al valencià. Sí, nosaltres som un centre que som pioners en impartir classes en valencià. Jo vaig ser antiga alumna de l'institut i ja per els anys 80 ja n'hi havia un batxillerat en valencià, classes en valencià en el Parra. O sigui que som un centre que sempre hem apostat per la nostra llengua i creiem que és molt important que fem un dia de germanor i ens juntem tots així en la lluita pel valencià.